Com l'Apache, molts professionals fan possible que el Servei Local de Teleassistència atengui persones en risc per la seva edat, fragilitat social o dependència davant situacions de crisi, caigudes o emergències, amb l'objectiu d'assegurar que puguin viure en condicions d'autonomia i benestar, perquè tothom visqui amb seguretat a casa seva. L'Apache és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.